La infermera s'ha de canviar cada vegada que entra en un box, s'ha de rentar, totes aquestes coses que impliquen un augment en número d'hores d'assistència. Llavors, s'ha reduït, però aquesta vegada, que entenc que és per manca d'infermeres, les dotacions són... el número de malalts per infermeres són majors que en la primera onada. Abans, de mitja, en els torns de dia portaven 5-6 pacients per infermera i ara estan duent una mitja de 8. Tenim una mancança a nivell de mercat important. Això nosaltres hem estat denunciant-ho durant molts anys, més que res perquè es canviessin les polítiques de contractació d'aquí del consorci, la imposició normativa de no poder contractar i la precarietat dels contractes que nosaltres estàvem donant eren poc atractius. Jo crec que aquesta afirmació així en general és una mica gratuïta, no? Perquè diguéssim això es pot dir, però mirem situacions concretes, no? El que no es deixa desatès mai serà una situació que sigui greu. No sé a quin servei es refereixen, potser si parlessin concretament de quin servei han deixat de fer que fos tan urgent perquè no tenien recursos, en podrien discutir si això ha passat o no ha passat, que jo ho dubto. Una altra cosa és que, evidentment, la demanda ciutadana és molt àmplia, hi ha assumptes que requereixen més urgència, hi ha assumptes que no requereixen aquesta urgència i, per tant, s'atenen per ordre prioritari.